Bon dia. La primavera és quan la terra esclata amb colors i amb olors. Per això ja els romans celebraven la festa de la primavera en honor a la deessa Flora, que com el seu nom indica era la deessa de les flors. Els cristians també van adaptar aquesta tradició en el segle X. Amb el trasllat de les restes de Sant Ponç de Tomiers, que era un jove que va néixer a Simiers, a Niça, a la Gàl·lia, i on va ser martiritzat en l'any 258. Es creu que aquest jove no va venir mai a Barcelona, això ho diu la tradició, però en el llibre del Serrobal de Barcelona, que és un llibre de tradicions escrit en el segle XVII, doncs no en parla d'això, i està publicat, la primera publicació que es fa de la festa de Sant Ponç és en l'any 1855. Qui era Sant Ponç? Doncs Sant Ponç ja hem dit que era un jove francès de Niça que va ser martiritzat. Com que ell era remeller i allà va curar moltíssima gent, se'l va fer el patró dels herbolaris. Quan va venir, teòricament, a Barcelona, també va fer el mateix. Llavors, també aquí se'l va fer el patró dels herbolaris i se li va posar una estàtua a l'Hospital de la Santa Creu, que després es va traslladar a la església de Sant Agustí Nou. Que per això les primeres i sempre la Fira de Sant Ponç es celebra al carrer de l'Hospital. Però com va morir Sant Ponç? Sant Ponç va ser martiritzat, era d'una família pagana que es va convertir al cristianisme i va començar a guarir. Doncs va ser martiritzat omplint-li el cervell de xinxes, que li van menjar el cervell. Per això també és el patró en contra d'aquestes malalties parasitàries, diguéssim. A Barcelona es celebra amb molt de festa el dia de Sant Ponç, perquè les herbes ens porten moltes virtuts. Les roses, els pètals de roses, l'oli d'oliva, que no cal que tinguem gaires herbes, només que tinguem taronges, llimones, julivert, el julivert, bullit una rameta de julivert i després deixar-la tèbia. Ens la passem per la cara i és un tònic boníssim. O sigui que celebrem Sant Ponç, que actualment està traslladades les seves restes al monestir de Tomiers, a Languedoc, on és el patró de tots els herbolaris. Bona festa per tothom.